Per explicar-vos el que està passant aquests dies de primera mà, el tema d'actualitat de l'Aquarius i altres qüestions que no paren de superar-nos en el dia a dia, el Xavi Rossinyol és la persona adequada, és periodista a TV3, està especialitzat en temes de migració des de fa temps, va formar part també d'aquest col·lectiu, d'aquesta plataforma, Casa Nostra, Casa Vostra, una altra plataforma. I ell ha hagut de cobrir l'arribada de l'Aquarius a València i fa poc, ahir mateix em deies, estaves, ahir era, a Barcelona, amb l'arribada d'alguns dels 1.500 immigrants, doncs que també van arribar per una altra via, no? Xavi Rossinyol, com es fa això de ser periodista de migració? Es fa obrint el micròfon, en primer lloc. Perquè si no és impossible ser periodista amb el micròfon apagat. No, jo efectivament aquests dies he estat a València, he estat tota l'última setmana a València i ara aquests últims dies hem intentat veure l'impacte d'aquestes arribades per la frontera sud a Barcelona i del que he viscut aquests últims dies, que ha estat bastant intens, he vingut aquí amb dues alertes i una esperança. Començaré per la primera alerta. La primera alerta és que em fa la sensació que no som prou conscients del que està passant. Ahir el diari britànic The Guardian publicava un informe d'una ONG holandesa que s'ha dedicat a analitzar tots els naufragis que hi ha hagut al Mediterrani des de l'any 1993. I publicava la llista un per un de les 32.000 persones que han mort. El lloc on van morir, en quin punt exacte, en quines condicions. I el que ho va imprimir això, en paper. Imagineu-vos una llista de 32.000 víctimes mortals. A mi el que més em va impressionar d'aquesta publicació és que només 1.000 d'aquests 32.000 tenien nom. La resta no sabem ni com es deien. Ho enllaço amb una cosa que em va explicar l'Òscar Camps aquest cap de setmana, perquè nosaltres vam estar amb un equip de TV3 a bord de l'Open Arms, al seu vaixell, entrant al port de València. Em deia, quan nosaltres ens trobem una persona al mar, moltes vegades veiem que els calçotets hi porta apuntat el número de telèfon, el número de telèfon de casa seva. Perquè si el troben cadàver, si el troben que hi ha mort, com a mínim puguin avisar la família. A Almeria, a Tarifa, a les Canàries, a moltes ciutats on estan habituats des de fa dècades ja a rebre pateres, tenen una part del cementiri amb nínxols que no tenen nom. No som conscients del que està passant. No tenim ni els noms de les persones que moren a punt d'entrar a casa nostra. Imagineu-vos que això fossin morts en qualsevol altra circumstància. En un accident d'autobús a la P7. 43 persones mortes. Imagineu-vos un atac terrorista que hagués deixat 43 persones mortes en qualsevol ciutat europea. Sabríem tot, els noms, les circumstàncies d'aquestes persones. Doncs des d'aquest cap de setmana hi ha 43 persones desaparegudes a la frontera sud amb una patera que sabem que va sortir del nord d'Àfrica però que mai va arribar a Espanya. No sabem ni qui són ni ho sabrem mai. No som prou conscients del que està passant. Aquesta és la primera alerta. La segona alerta és que malgrat que avui hem vingut aquí, malgrat que hem creat plataformes, ens hem constituït per lluitar juntament contra les polítiques de fronteres de la Unió Europea, malgrat tot això, eludim la nostra responsabilitat. L'Ajuntament de Tarragona, des de fa aproximadament un any i mig, té penjada a la façana de l'Ajuntament una pancarta que diu "Volem acollir". I ho diu no només aquest ajuntament, sinó molts altres ajuntaments de Catalunya. Sabeu què és el que deia la primera pancarta
que ha penjat mai de la façana de la Generalitat de Catalunya, del Palau de la Generalitat? Sabeu què deia? Volem acollir. Fins al febrer del 2017 mai s'havia penjat una pancarta al Palau de la Generalitat. I diu, volem acollir. I ho diuen per la pressió ciutadana, perquè en aquest país hi ha una ciutadania que exigeix a les nostres institucions que acullin i acullin bé. Bé, aquesta és la teoria. La pràctica és que aquest cap de setmana han arribat 1.500 persones a Andalusia. Totes quan arriben aquí, si no compleixen els requisits per ser refugiats, es converteixen en migrants econòmics i per tant no tenen dret a estar aquí segons les nostres lleis i se'ls dona una ordre d'expulsió. Aquesta ordre d'expulsió s'executa mentre ells estan tancats, tot i que no han comès cap delicte, els tanquem, sense advocat, en un centre d'internament d'estrangers. Els centres d'internament d'estrangers estan plens. Aleshores, què està passant des d'aquest cap de setmana? Els donen un bitllet d'autobús, després de passar 3 dies en un pavelló, potser, atesos per la Creu Roja, i els diuen on voleu anar, a Madrid, a Barcelona, a Sant Sebastià. No saben ni on volen anar. Els donen el bitllet d'autobús i amb aquest bitllet d'autobús pugen a l'autobús i desperten al cap d'una estona en una ciutat que no coneixen. M'explicava l'Ajuntament de Barcelona que diumenge els van trucar de la Creu Roja d'Almeria per dir-los que estaven enviant un autobús cap aquí. I en 12 hores l'Ajuntament de Barcelona va haver d'obrir 150 places, algunes d'elles en un centre per persones sense sostre, que s'obre només a l'hivern, quan fa molt de fred, quan es fa allò de l'operació fred, i es treuen els sense sostres del carrer per poder-los donar un sostre com a mínim durant una nit. Allò ho van reobrir, allò que l'estiu està tancat, ho van reobrir, i allà hi van entrar 70 persones. 80 més en un altre centre, 150. I l'endemà arribaven 2 autocars més, sense previ avís i sense capacitat de reacció. Vosaltres heu sentit que algun ajuntament de Catalunya hagi obert places per a aquesta gent que està arribant? Vosaltres heu sentit que el nostre govern, el govern de la Generalitat, hagi creat places per a aquestes persones que estan arribant? Vosaltres creieu que nosaltres, com a ciutadanes i ciutadans d'aquest país, hem exigit a les nostres institucions una solució humanitària per gent que acaba de creuar l'estret amb patera, que s'ha jugat la vida per arribar aquí i que el primer que es troben és que els deixen tirats al mig d'una ciutat? Mireu, avui s'ha publicat en una revista científica de ciència social un informe que diu, un informe que s'ha fet durant 30 anys a França per explicar, per analitzar si quan arriben persones migrants o refugiades això té un impacte negatiu en l'economia. Allò de, és que venen aquí per aprofitar-se de nosaltres, és que els donem la sanitat, l'educació, és que no hi caben tots perquè ens costen molts diners. Sabeu què diu aquest informe? Que ha estudiat econòmicament, no des del punt de vista humanitari, sinó des del punt de vista econòmic, quin és l'impacte d'aquesta gent, de les arribades d'aquesta gent a França durant 30 anys, que la societat francesa hi ha sortit guanyant. Econòmicament, perquè treballen, perquè cotitzen, perquè aporten molt més del que reben. Això sí, necessiten una acollida. Necessiten que durant una època tinguin l'escalf d'una societat que els diu aquí estàs segur. M'explicaven ahir al centre en aquest de Barcelona en què vam estar que la primera cosa que vam preguntar quan van arribar allà, aquests 70 nois que venien amb una energia increïble de Costa d'Ivori, del Camerún i de Guinea Conakry, el primer que vam preguntar és però aquí podem sortir d'aquest centre? No sabien si estaven en un centre d'acollida o en una presó. Mereixen un futur millor.
mereixen perquè han lluitat per guanyar-se. No fem prou ni les institucions ni la ciutadania per garantir una bona acollida. Diem que volem acollir, però després no ho fem. Segona alerta. I ara l'esperança. L'esperança. El dilluns estàvem, després d'haver atracat el vaixell d'Open Arms a la Marina del Port de València, jo ja estava al terra, però al costat del vaixell, feia 24 hores que el vaixell ja estava allà, havíem passat la nit nosaltres en un hotel i vaig tornar al matí per veure com estava la tripulació i vaig veure que un policia de València, de la Guàrdia Urbana de València, s'acostava allà amb un quad. Molt directe, vaig veure que venia directe el vaixell d'Open Arms. I quan va arribar allà es va treure el mòbil i vaig pensar que venia amb alguna notificació, no sé, alguna sanció administrativa, alguna cosa que no havien fet bé, alguna cosa que s'havia d'explicar a la tripulació o que havien de sortir d'allà, perquè sé que a més aquella plaça no estava guardada per ells. Es va treure el mòbil i vaig pensar, efectivament, ve amb alguna notificació electrònica per la tripulació. Se'l va posar aquí davant, el va girar i es va fer una selfie. Vaig veure que això, al llarg del dia, ho anava fent molta gent. Vam estar allà una estona, anava passant gent i tothom es volia fer fotos amb el vaixell d'Open Arms. I em va recordar una escena que vaig viure el dia anterior i que la vaig posar a la crònica de TV3 perquè quan l'estàvem veient se'm va posar la pell de gallina. Va entrar el vaixell d'Open Arms al port de València i va passar una cosa que jo crec que no passa mai quan un vaixell entra en un port, que és que la gent que hi ha al port l'aplaudeix. En aquest país tenim una sort i una raresa probablement a Europa, que és que hi ha una ciutadania que està disposada a acollir, que hi ha una ciutadania que està encaminada cap a unes altres polítiques, que som solidaris i que ho som probablement perquè per la nostra història hem viscut en aquesta cruïlla de cultures que ens ha fet mestissos, ens ha fet diversos i ens volem així, perquè si no som així no ens reconeixem. I això ara mateix passa a pocs països europeus. El Francesc us donarà les dades d'una enquesta que ha fet Intermón Oxfam en el conjunt de l'Estat i que crec que ens donen una força davant d'aquells estats com Itàlia estem veient ara, que són estats directament feixistes, ho han estat ja Hongria en el passat, a Polònia també. Davant d'això s'ha de construir una altra Europa. La decisió del govern espanyol de donar port a l'Aquarius és una molt bona decisió. Esperem que sigui el símbol d'una nova època, esperem que sigui el símbol d'una nova política. Ja n'hi ha prou de dir que Europa està plena de feixistes. Europa té molts feixistes, però Europa també ens té nosaltres i nosaltres hem de fer sentir la nostra veu i aquesta és la nostra única esperança. Gràcies. Moltes gràcies al Xavier Rossinyol, que ens ha explicat de primera mà aquesta experiència, ja ho veieu, en primera persona.